Prepara't per la pràctica de Yoga Nidra, una tècnica de consciència, interiorització i relaxació profunda. Estira't en Shavasana amb el cap aquí on estic col·locada. A l'estirar-te, alinea el cap amb la columna, amb les cames. Alinea el nas amb el melic. Separa els peus a l'amplada del teu cos. Col·loca els palmells de les mans cap al cel i a un pam del teu cos. Entra la barbeta cap endins. Sigues conscient del contacte del teu cos amb el terra. Percep cada part del teu cos en contacte amb el terra, des del cap fins als peus. Afluixar totes les tensions. Ajuda't de la respiració per fer-ho. Inspira, expandeix l'energia vital, el prana dins teu, exhala, afluixa, entrega't. Vas a fer un compromís intern i et diràs a tu mateixa, a tu mateix mentalment: vaig a practicar Yoga Nidra. Estaré atenta, atent durant les explicacions. Em mantindré desperta, despert durant la pràctica. Percep les sensacions de contacte de la roba amb el teu cos. Ara percep les sensacions auditives i sigues conscient de les vibracions que hi ha fora d'aquesta sala i dins d'aquesta sala. Ho perceps com una antena, de forma neutra, sense identificar d'on venen, sense jutjar, sense pensar si t'agraden, si no. Captant les vibracions de forma natural, cadascuna. Ara permet que la vibració del mantra Om segueixi per tot el teu cos des del cap fins als peus i el recites internament, mentalment, mentre la vibració fa aquest recorregut. Una altra vegada. Ara comença la pràctica de Yoga Nidra. Porta a la consciència la teva resolució, el teu sankalpa. Sabent que sankalpa repetit a Yoga Nidra es compleix a la teva vida, repeteix ara mentalment 3 vegades el teu sankalpa amb consciència, amb confiança, amb convicció. Ara prepara't per la rotació de la consciència per les diferents parts del cos. Jo et vaig anomenant cada part del cos. Tu la visualitzes internament, la relaxes i dius el nom mentalment després de mi.
Comença per la part dreta del cos. Dit gros de la mà dreta. Índex, mig, anular, petit, palmell, dors, canell, avantbraç, colze, braç, espatlla, aixella, costelles, cintura, maluc, cuixa, genoll, panxell, turmell, taló, planta, empenya, dit gros, segon dit, tercer dit, quart dit, cinquè dit. Part esquerra del cos. Dit gros de la mà esquerra. Índex, mig, anular, petit, palmell, dors, canell, avantbraç, colze, braç, espatlla, aixella, costelles, cintura, maluc, cuixa, genoll, panxell, turmell, taló, planta, empenya, dit gros, segon dit, tercer dit, quart dit, cinquè dit. Part de darrere del cos. Espatlla dreta, espatlla esquerra, natge dreta, natge esquerra, l'esquena, tota la columna. Part de davant del cos. Front, temporal dret, temporal esquerra, cella dreta, cella esquerra, entre celles, ull dret, ull esquerre, orella dreta, orella esquerra, galta dreta, galta esquerra, fosa nasal dreta, fosa nasal esquerra, punta del nas, llavi superior, llavi inferior, llengua, barbeta, mandíbula, coll, clavícula dreta, clavícula esquerra, espai entre les clavícules, costat dret del pit, costat esquerre del pit, centre del pit, part alta de l'abdomen, malic, part baixa de l'abdomen, base de la pelvis, angonals. Consciència de les parts principals del cos. Tota la cama dreta, tota la cama esquerra, les dues cames alhora, tot el braç dret, tot el braç esquerre, els dos braços alhora, consciència del tronc, del coll, del cap. Sigues conscient de tota la part de davant del cos, tota la part de darrere del cos, tot el cos, tot el cos, tot el cos. Ara pren consciència de la respiració a través de l'abdomen del malic. A l'inspirar, l'aire entra per l'abdomen, pel malic, a l'exhalar surt per l'abdomen. Mentre comptes mentalment les respiracions de 27 fins a 1. Inspirant, l'aire entra pel malic 27, exhalant surt pel malic 27. Inspirant, l'aire entra pel malic 26, exhalant surt pel malic 26. I així continues. El més important és que siguis conscient de cada inspiració, de cada exhalació mentre comptes mentalment.
Consciència de cada inspiració i de cada exhalació mentre vas comptant internament. A la següent exhalació, deixes el contacte de la respiració i la consciència de la respiració a través del melic. Ara porta la consciència de la respiració a través del pit. Inspirant, l'aire entra pel pit, exhalant, surt pel pit. Mentre comptes mentalment les respiracions de 27 fins a 1. Inspira, l'aire entra pel pit 27, exhala, l'aire surt pel pit 27. Inspira, l'aire entra pel pit 26, exhala, l'aire surt pel pit 26. Continua amb la consciència de la respiració pel pit, comptant mentalment. Sigues conscient de cada inspiració i de cada exhalació passant pel pit, mentre comptes mentalment. Si et descomptes, torna a començar des de 27. A la següent exhalació, deixa el contacte i la consciència de la respiració a través del pit. Ara porta la consciència de la respiració a través del coll. Inspirant, l'aire entra pel coll, exhalant, l'aire surt pel coll. Mentre comptes les respiracions de 27 fins a 1 mentalment. Inspirant, l'aire entra pel coll 27, exhalant, surt pel coll 27. Inspirant, l'aire entra pel coll 26, exhalant, surt pel coll 26. Continua al teu ritme. Sigues conscient de cada inspiració, de cada exhalació a través del coll mentre comptes internament. A la següent exhalació, deixa la consciència de la respiració pel coll i el contacte de la respiració. Ara porta la consciència a la respiració pel nas. Inspirant, l'aire entra pel nas, exhalant, l'aire surt pel nas, mentre comptes mentalment cada respiració des de 27 fins a 1. Inspirant, l'aire entra pel nas 27, exhalant, surt pel nas 27. Inspirant, l'aire entra pel nas 26, exhalant, surt pel nas 26. Segueix comptant mentalment amb consciència de la respiració pel nas.
Sigues conscient de cada inspiració, de cada exhalació passant pel nas mentre comptes mentalment. Consciència de cada inspiració, de cada exhalació passant pel nas. A la següent exhalació, deixa la consciència de la respiració passant pel nas i el comptatge de la respiració. Ara porta a la consciència la teva resolució, el teu sankalpa. Repeteix-lo mentalment 3 vegades, amb consciència, amb confiança, amb convicció. Ara sigues conscient de les vibracions que hi ha a dins d'aquesta sala i a fora de la sala. Les vibracions que captes les vas identificant. Identifica cadascuna d'on ve. Sigues conscient del contacte de la roba amb la teva pell. Del contacte del teu cos amb el terra des del cap fins als peus. Sigues conscient del teu cos estirat a terra, de l'espai que ocupes en aquest lloc. Sigues conscient de com és aquest lloc, el terra, visualitza el sostre, les parets, els objectes. Recorda com és a fora, a l'exterior. Recorda en quina direcció tens posat el cap. Ara sigues conscient dels peus i els vas movent, de les mans, les vas movent. Sigues conscient del cap i el mous cap a un costat, cap a l'altre. Mou la resta del teu cos de forma natural, progressiva. Vas exterioritzant la ment, els sentits, les percepcions. Quan estiguis a punt, tombes cap a un costat tot el cos i t'asseus en una postura de meditació que et sigui còmode i estable. Alinees el teu cos i col·loques les mans en una mudra de la teva elecció. Et prepares per recitar el mantra Om 3 vegades. Inspira. La pràctica de Yoga Nidra s'ha acabat. Hari Om Tat Sat.